En primer lloc, participació i joventut, amb un augment considerable pel que fa a joventut en una àrea que històricament havia estat minoritzada o segurament massa poc atesa, tenint en compte el conjunt de joves que tenim a la nostra ciutat, a la nostra població, l'organitzats que estan, el clar és que tenen les seves reivindicacions i, per tant, com a col·lectiu se'ls havia minoritzat o se'ls havia fins i tot tractat com a menors d'edat, no? En un sentit polític. Per tant, doncs, amb una perspectiva de clau de gènere, amb accés a l'ocupació, una perspectiva bastant transformadora, per no dir molt transformadora, i amb un pla local de joventut que feia, que està previst i que feia moltíssima molta falta. També, perquè no és tan important el què, els quants, sinó els coms diners es gasten, no? I això va en relació a participació. Havíem detectat, o des de l'àmbit de participació s'havia detectat que hi havia mancances en el procés participatiu i que era necessari fer-lo més ponderat, més ossegat, més amb el barri i d'una forma més col·legiada. No només com una pluja, diguéssim, de diners, no?, de l'Ajuntament, sinó que hi hagués una fase de diagnosi prèvia i aquesta s'ha introduït. No només és el què, sinó també és el com. En l'àmbit de transparència, bon govern i municipalitzacions, la creació d'aquesta empresa pública, que no només és una aposta democratitzadora, sinó és una inversió en el sentit estricte i dinerari del terme. Prestar directament serveis municipals com a objectiu polític d'aquest, evidentment, d'aquest govern. El portal de transparència, acostar l'administració al ciutadà perquè sàpiga i pugui entendre tota la informació. Això és un control públic i popular d'aquestes institucions com mai, malauradament, hi ha hagut. Apropar en definitiva allò de la radicalitat democràtica i en això consisteix, doncs, en fer arribar aquesta informació que comentàvem. Implementació d'aquell que us explicava abans de pressupostos. Se'ns ha felicitat públicament per aquesta iniciativa. Millorar l'accés a la informació pública. També hem rebut moltes felicitacions per aquest accés que fins ara havia estigut molt més opac. Web i portal de transparència per poder fer tràmits online. I una bústia ciutadana on es pugui denunciar la corrupció i protegir els alertadors perquè mai més ens torni a passar el que ens va passar amb el cas Palau. Simple i senzillament creiem que aquests pressupostos són eficients, són eficaços per la gent que per la gent de la nostra ciutat, que es notaran els canvis que introduïm i que proposem i que ningú ens podrà mai, no ens podran acusar de gastar els diners públics en coses supèrflues, sinó fonamentals, amb allò que dèiem de posar la vida al centre. Moltes gràcies.